Com ens enganyen? Fixeu-vos, algú ric que s'aprofita dels pobres, algú ric que té molts diners i que per un parell de bitllets és capaç d'aconseguir que els pobres siguin uns esclaus. Nens petits que passen fam. De fet, els rics s'aprofiten dels pobres per a ser més rics. Oi? Si ara vosaltres heu sentit una mica d'emoció, us heu posat els vostres músculs una mica durs, potser l'estómac s'us ha encongit, potser teniu una mica de mal aquí al coll, això vol dir que entre les imatges i les meves paraules he estat capaç d'activar-vos el vostre cervell reptilià. El cervell reptilià és la part més interna del nostre cervell i l'encarregat de les emocions més bàsiques. En contraposició, el neocòrtex, la part més externa i l'encarregada del pensament racional. Aquesta xerrada va d'una cosa que s'anomena enginyeria emocional. L'enginyeria emocional és una tècnica que fan servir diferents grups de poder per tal d'aconseguir que nosaltres fem allò que no voldríem fer però sense que ens n'adonem. És a dir, que siguem els seus esclaus sense que ens n'adonem. Abans de donar un exemple concret i pràctic d'una realitat del dia a dia, voldria mostrar-vos un exemple una mica teòric, però que veieu de per on van les coses. Aquest quadre és un quadre famós, s'anomenen les escales d'Escher, i podeu veure que si comencem aquí a la planta de baix i comencem a pujar, llavors passem per un replà, tornem a pujar per les escales i passem per un altre replà, arribem a un punt que està a la mateixa alçada que el punt inicial. Llavors, la nostra ment racional ens diu això no és possible, perquè no pot ser que només pugem i mai baixem i arribem a la mateixa alçada. Però els nostres ulls, les nostres emocions, ens diuen que això sí és possible, perquè ho hem vist amb els nostres ulls. Aquest és un exemple paradigmàtic de l'enginyeria emocional. En aquest cas, podem entendre molt fàcilment el que és. El nostre ment racional entén que això no pot ser a les tres dimensions, però quan juguem amb l'enginyeria emocional de la projecció en dues dimensions, en un dibuix, això sí que és possible. Ara algú de vosaltres em podria dir sí, sí, Jordi, tot això l'enginyeria emocional està molt bé, però en realitat hi ha rics, hi ha pobres, hi ha injustícies socials i cal un estat social i fort que elimini o redueixi aquestes desigualtats. I jo diria, oi? Bé, doncs això és una pregunta que ens podem fer de manera racional i empírica. És cert que els estats socials i forts aconsegueixen reduir les desigualtats? Això és una pregunta que ens podem fer a nivell empíric, a nivell de dades. Aquí podeu veure una gràfica, sembla molt complicada, però ja veureu que és molt senzillet, us explico. Fixeu-vos que a baix tenim una sèrie de països i llavors tenim unes barres. Fixeu-vos només en l'alçada de les barres. L'alçada de les barres el que ens indica és com deficient és un estat social en un país donat per tal de reduir injustícies. O sigui, al principi hi ha rics i pobres, però després es paguen impostos, hi ha inversió pública, despesa pública, etc. I al final se suposa que la desigualtat és menor. Doncs l'alçada d'aquestes barres ens indica com deficient és aquest sistema. Llavors, podem veure que els països a l'esquerra, els països que tenen la barra d'alçada alta, són els països de Centre Europa i Escandinàvia. És a dir, empíricament veiem que és cert, un estat social i fort amb aquests països funciona, és capaç de redistribuir. Ara bé, fixem-nos a la part dreta d'aquesta gràfica. Fixem-nos, els dos països que estan més a la dreta són països una mica estranys, Corea i Taiwan, que nosaltres no tenim gaire experiència, però la resta són tots països occidentals. La pregunta és, quins són els països que són més ineficients a l'hora de redistribuir la riquesa? No que diuen que redistribueixen la riquesa, sinó a la realitat si redistribueixen la riquesa. Doncs bé, el pòdium, el top 3, és number 1, Espanya, i després Grècia i Itàlia. Espanya, Grècia, Itàlia. Poca redistribució. Curiós. Doncs bé, aquesta xerrada va d'això, de l'enginyeria emocional. L'enginyeria emocional s'aprofita, hi ha grups socials de dretes i esquerres per igual, que s'aprofiten d'un fet que estem mal fets. Genèticament, per algun motiu que jo sóc incapaç d'explicar, però que és una realitat, estem mal fets. I som capaços, aquests grups socials de dreta i esquerra per igual, controlar-nos socialment. És a dir, que
que acceptem ser els seus esclaus, és a dir, fer coses que no voldríem fer, però sense que ens n'adonem. A la vegada, això crea classes privilegiades que s'aprofiten d'aquest efecte que anomeno efecte Déu. Què és l'efecte Déu? L'efecte Déu es pot veure amb les dretes, amb la moralitat. És la manera més fàcil d'entendre'l. Imaginem que fóssim de dretes i creguéssim que cal fer que la gent no robi, no mati i no tingui sexe amb la dona del veí. Llavors, si diem nosaltres a una altra persona, diem no robis, no matis, no tinguis sexe amb la dona del veí, l'altre ens dirà, i tu qui et creus que ets? En canvi, si diem allà dalt hi ha un ésser tot poderós amb barba que no vol que robis, no vol que matis, no vol que tinguis sexe amb la dona del veí, funciona bastant bé. No del tot, perquè hi ha gent que roba, mata i té sexe amb la dona del veí, però funciona bastant bé. I per què ho és diferent que jo ho digui de que digui que hi ha un senyor allà dalt que ho diu? No hi ha cap motiu. Però el que és que funciona. L'efecte Déu funciona i permet crear una classe privilegiada que s'aprofita d'aquest paper. De tal manera que la gent accepta ser esclavitzada i no se'n dona compte. Bé, això que dic sembla bastant obvi, oi? Tots crec que més o menys hi estaríem d'acord. Però les esquerres, això és dretes, les esquerres fan servir exactament el mateix efecte. Però en comptes de ser un senyor allà dalt, barbut i tal, consideren que l'efecte Déu el fan servir amb el que s'anomena l'Estat. Deixem donar un exemple concret. Imagineu-vos que ens ve algú que diu que és molt pobre, ens posa una arma a l'estómac i diu dona'm tots els diners que tinguis. Diríem, ostres, això està malament, per molt pobre que siguis, fer aquestes coses no està bé. Si ens vinguessin dues persones i fessin el mateix, consideraríem que està malament. Si ens vinguessin cinc persones, el mateix. Si ens vinguessin 100 persones, consideraríem que està malament. Ara bé, quan ens ve un senyor que diu jo sóc un inspector d'Hisenda i represento el Déu Estat allà dalt, dona'm la pasta si no et foto la garjola, llavors no ens podem queixar. Per què? Perquè és l'efecte Déu. I algú podria dir, home, però és que redistribuir és bo, no? Bueno, podríem dir dues coses. La primera, que quan ens roben també redistribuïm, perquè és una persona pobra. I nosaltres probablement no som tan pobres com ell. I segona, com hem vist a la gràfica anterior, potser sí que hi ha països que redistribueixen, però a Espanya no. I això crea una sèrie de classe privilegiada. En aquest cas són els funcionaris. Llavors, deixeu-me donar un exemple personal per mostrar això una mica més. No? Jo tinc molta família del sud d'Espanya, Múrcia. I tenim una casa en un barri molt, molt modest. Tots els nens amb qui jugava quan era petit recullen tomàquets. Doncs, els més pobres d'aquell barri són una família de gitana. Molt bona gent. O sigui, són gent que, diguem, de tant en tant, per anar trampejant, roben algun scooter, la tiren a la casa que fa per paret, que està feta a caldo, i venen les peces i tal. Però són molt bona gent. Ens imaginem que ara anéssim amb aquesta gent i els diguéssim, mireu, vosaltres podeu decidir el futur del nostre país. Us donem dues opcions i el que vosaltres trieu és el que passarà. I ens diuen, vale, explica. La primera opció és que tot queda com igual, com ara, es paguen els impostos, hi ha una sèrie de polítics, de funcionaris, que ells decideixen com s'imparteixen aquests diners. Hi ha escoles, hi ha hospitals, hi ha empreses públiques que vés a saber qui contracten, el que hi ha ara. Llavors, molt probablement, per vosaltres aquesta solució és perfecta, perquè com que sou molt pobres, segur que els rendiments que esteu rebent són brutals, perquè clar, és una redistribució, no? Cobreu moltíssim. Llavors aquesta família gitana diria, sí, sí, però... I la segona opció quina és? La segona opció és una altra, és que canvien algunes coses. Els impostos són els mateixos, l'IRPF, l'IVA, tot això es paga igual. Es podria canviar, però de moment es manté. Però la despesa és diferent. No hi hauria ni funcionaris, ni... Es fan munts de diners, un per cadascun dels ciutadans del país, i es fa una transferència electrònica, i llavors vosaltres us espavileu. Llavors aquesta família diu, ostres, i a mi quan em tocaria? Llavors jo penso, dic, aviam, vosaltres sou una família de quatre, sou dos nens, o un nen i un avi, quatre, no? Doncs aviam, deixa calcular, va, 36.000 euros l'any. 36.000 euros l'any, no per ser pobres o per ser aturats o per tenir una camisa verda, pel fet simple fet d'existir. Ara bé, clar, us haureu de contractar una seguretat privada, una escola privada, etcètera, etcètera. Què creieu vosaltres, els que esteu aquí, que aquesta família pobra
triaria. Yo no he hablado, pero estoy convencidísimo que triarían los 36.000 euros. ¿Por qué? Porque se donen cuenta, de manera intuitiva, que todos aquests recursos impositivos tan grossos, aquests 36.000 euros, imagineu que todas las familias catalanas tinguessin 36.000 euros. Y habría nens que no tendrían llet cuando van a la escuela, que no tendrían que menjar. No, por molt que haguessin de pagar una sanidad privada o una escuela privada, tendrían. El que sucede es que todos aquests diners que en teoría haurien d'anar cap a baix, en realidad, mitjançant la enginyeria emocional, es queden pel mig. Se'ls queda la clase privilegiada. Y por eso, una clase privilegiada de un 10 o un 15% de la población es capaz de apropiarse la inmensa mayoría de los recursos públicos. Para acabar, deixeu-me mostrar una cosa que siempre... La idea es que dretes y esquerres son el mateix. O sigui, hem vist que la dreta fa servir l'efecte Déu amb la moralitat, l'esquerra fa servir l'efecte Déu mitjançant l'Estat, sempre és la mateixa idea. Volen controlar-nos sense que ens n'adonem. I l'exemple paradigmàtic de com pot arribar a ser, diguem, la degradació moral d'aquesta enginyeria emocional i que realment ens estan mentint, és amb el que s'anomena, o es va anomenar, el pacte Molotov-Ribbentrop. Això va ser un pacte abans de la Segona Guerra Mundial, en la qual el règim nazi, de dretes, diguem, i el règim comunista soviètic, d'esquerres, van pactar, bàsicament, repartir-se tota l'Europa de l'Est. Com podeu veure, aquí hi ha Stalin, el dictador comunista, 20 milions de morts, i Ribbentrop, el ministre d'Afers Estrangers del règim nazi, amb Hitler. I ben somrients que es donen la mà. Molt bé, per acabar... Ara em podríeu dir, ostres, Jordi, sí, està molt bé això, no? Però i què hi podem fer? Si ens enganya sense que ens n'adonem, què hi podem fer? Doncs bé, la idea és que la solució té dos ingredients. La primera és que ens hem d'allunyar de sentimentalismes i d'emocions a la política. En el moment en què veieu algun polític o algun personatge en l'entorn social que diu jo sóc bo, doneu-me poder que portaré el bé al món, creu i ratlla, perquè està intentant fer servir enginyeria emocional amb tots nosaltres. Però segon i més important, el que cal és fer servir fredament la racionalitat i les dades empíriques, és a dir, ser capaços de desconnectar el nostre cervell reptilià i activar el nostre cervell purament humà. Perquè hem de reconèixer que estem mal fets. Pel motiu que sigui, ens poden enganyar. I el que hem de fer és reconèixer que hi ha grups socials que volen i aconsegueixen que siguem els seus esclaus sense adonar-nos-en. Moltes gràcies.